Avui culmina, en part, un procés que ve de lluny, com deia fa un moment el president, un procés que ve de lluny i que vol donar resposta a una demanda del conjunt de la societat, per donar visibilitat a la infància i per posar-la en el centre de les polítiques públiques. Des del govern entenem, i estic segura que aquesta és una constatació compartida per tots els que avui estem aquí, que les polítiques que afecten a la infància i a l'adolescència han d'anar més enllà d'un context o d'un govern en concret. Són una qüestió fonamental de país que ha de comptar amb el màxim consens social i polític. Una mostra d'aquest consens social i polític és aquesta àmplia taula i aquesta signatura. Un consens al que s'hi ha arribat gràcies a la participació, a la voluntat, al compromís i, com deia també el president, a la generositat de tots els signants. Si faltés algun d'aquests components o algun d'aquests ingredients, segur que ara no estaríem aquí. El pacte, la seva elaboració, s'ha basat en la cooperació entre els agents econòmics i socials, els grups parlamentaris, l'administració i la societat civil. El que avui signem, més compacte, és un autèntic compromís de tots amb la infància i amb l'adolescència. Saben perfectament tots vostès, millor que jo, que aquest ha estat un procés participatiu, un procés obert, crític, en el millor sentit de la paraula, però sempre amb clara voluntat d'entesa. El text que avui tenim entre mans l'han escrit moltes mans. Crec que és de justícia reconèixer el paper, la participació i agrair a totes les persones que des del conjunt de les entitats, de la societat civil, també de les institucions i del propi govern de Catalunya han participat al llarg d'aquests gairebé 3 anys en l'elaboració d'aquest pacte. Deia abans que el procés culmina en part, i això és així perquè avui mateix ens posem també a treballar amb tot el que representa el desplegament d'aquest pacte, amb tots els seus continguts, amb els diferents eixos, amb l'eix de la participació social dels infants, molt important, amb la difusió dels propis drets dels infants, amb la inclusió social, la qualitat de vida, amb donar major reforç a la família i a les polítiques de família, amb tenir en compte aquells aspectes més fonamentals per a la infància, que van de la salut a l'educació i a molts altres aspectes, i també a conjugar el paper fonamental dels mitjans de comunicació, que també són signants i que també es comprometen amb aquest pacte. Una altra novetat, com deia abans, és aquest nou enfocament que implica, que incorpora els infants i els adolescents, són part actiu del país, en són ja el present i en seran des de ja mateix el futur. I culmina, deia, en part, en definitiva, perquè amb tots i totes els signants, mitjançant la seva comissió de seguiment, treballarem amb el desenvolupament del pacte i també de la llei, de la nostra llei, dels drets i les oportunitats dels infants i dels adolescents. Deia Graham Greene que sempre hi ha un moment a la infància on s'obre una porta i hi entra el futur. Doncs precisament perquè el futur que volem pels nens i nenes, pels infants, pels adolescents del nostre país ha de ser un futur al màxim de benestant, amb justícia social, amb equitat, amb llibertat individual però també col·lectiva. Precisament perquè volem aquest futur tots junts en la Catalunya d'avui, però també a la de demà, aquest pacte és una eina fonamental, és una eina indispensable per construir aquest futur millor. Gràcies, moltes gràcies a totes les persones, a totes les entitats i institucions que hi han participat. Aquest és el pacte de tots, aquest és el compromís de tots. Moltes gràcies. Participació social de la infància. Volem que ens escoltin perquè tenim molt a dir. La nostra opinió també compta. Poseu en valor la veu dels infants. De la inclusió social a la qualitat de la vida, igualtats d'oportunitats. Volem que a Catalunya tots els infants i adolescents puguin perseguir els seus somnis, amb igualtats d'oportunitats, sense que importi qui som, com som ni d'on venim.
Atenció a la infància, salut. Hem de rebre la millor atenció. No només volem que ens curin quan estem malalts, també que hi hagi tasques de prevenció per evitar-nos malalties. Atenció a la infància, educació i valors. A l'escola aprenem molt i també quan juguem amb els amics, quan anem d'excursió o de colònies, quan fem esport. Tot han de ser oportunitats per fer-nos grans i grans persones. Atenció a la infància. Família. La nostra família ens estima i ens cuida. Si doneu suport a la nostra família, ens el doneu a nosaltres. Mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació ens han d'entretenir i ensenyar, mai ser-nos perjudicials.